Els nostres fills han de fer servir la intel·ligència artificial per aprendre? És una pregunta que es fan molts de pares i per mi només hi ha una única resposta. És sí, sí i sí. O sigui, com a humans no podem renunciar a tenir el millor professor particular de la història, perquè la intel·ligència artificial és això, el millor professor particular de la història. I algú va pensar, no, però és que si fa servir la intel·ligència artificial es tornarà tonto, o no aprendrà, o li farà els deures. Si passa això, no és un problema ni de l'alumne, ni és un problema de la intel·ligència artificial. Si en cas serà un problema del sistema educatiu que viu d'esquenes a aquesta eina. Però el sistema educatiu té maneres de veure si un alumne ha après o no. Fer cartolines, dibuixos, fletxes, escriure, fer una presentació oral. No hi ha cap ser humà que passi la prova del cotó d'una exposició oral d'una cosa que no domina. Al cap de 10 segons ja es veu. Per tant, el sistema educatiu té eines. Per tant, la intel·ligència artificial ha d'entrar ja a l'aula i a casa. És que no podem renunciar-hi. I algú pot pensar i dir, sí, bueno, també dèiem el mateix dels mòbils i dels portàtils a l'aula i mira, ara els volem treure. Clar, qui digui això no està entenent què és la intel·ligència artificial. Va ser un error posar mòbils i portàtils a l'aula? Va ser un error tremendo. Però per què? Perquè hi havia un parc de professors que no estaven preparats per allò i és que posar un portàtil i un mòbil amb accés lliure a YouTube, a TikTok, a Instagram, a xatejar amb els col·legues, adolescents, és una bomba de rellotgeria. El sistema educatiu que es posi les piles a mirar la manera de que es pugui fer servir la intel·ligència artificial a l'aula d'una manera segura. Perquè pels pares que no hagueu fet servir mai la intel·ligència artificial no és un accés gratis a qualsevol contingut. Per tant, se li pot explicar i dir no, en aquesta classe només et faran preguntes de mates, no, només del curs de primer, no, només de temari de no sé què, i farà cas. No és un control parental que hi ha maneres de saltar-se'l, no. És que, de fet, crec que els humans, a nivell d'aprenentatge, no parlo de nivell de mercat laboral, que aquí és una altra història, on la intel·ligència artificial ho fotrà tot en l'aire, possiblement, i aquí és un altre tema, però a nivell d'aprenentatge, la intel·ligència artificial és una eina brutal, canvia les regles del joc. Si un nen era capaç d'entendre el 60% del que li explicaven, pot arribar a cotes de 80 o 90 o de 100%, perquè la intel·ligència artificial no te dirà mai, hòstia, aquest nen sembla tonto, ja m'ha preguntat 15 vegades això. No, és que no saben fer-la servir. No saben fer-la servir. Quan la majoria de la població li està donant un mòbil a un nen de 12 anys o de 13 que pot fer el que vulgui. La intel·ligència artificial no se sortirà del guió. Si li dones un portàtil, la gent està a l'habitació fent feina amb un portàtil, està fent deures amb un portàtil. I ens quedem tan tranquils, i el portàtil no té control parental i pot estar fent qualsevol cosa que no sigui estudiar. Però en canvi hi ha pares que tenen la intel·ligència artificial el tornar tonto. Deixar un fill amb un portàtil sol en una habitació tancada també el pot tornar tonto. Un professor no pot ajudar a entendre-ho tot a 30 nens de cop, és impossible. Per tant, no pot estar, no, tu no has entès la coma, tu no has entès el punt, tu no has entès aquella frase. És que és injust, perquè ara els tontos semblaran llestos. És que precisament la intel·ligència artificial és això, és la democratització de la intel·ligència. Tothom té les mateixes opcions de ser intel·ligent perquè té una eina al cantó que l'ajuda. No hi ha pregunta si hem de fer servir intel·ligència artificial amb els nens. No, l'hem de fer servir, no hi ha un altre camí. A més, és una eina brutal per aprendre, brutal. I dius, no, és que el meu fill és vago. Però si és vago, serà vago sense intel·ligència artificial, com amb intel·ligència artificial, si el sistema educatiu el sap avaluar correctament. Mentre veiem aquests vídeos que he generat amb intel·ligència artificial, per la gent que no tingui molt clar o no se sàpiga imaginar exactament com aquesta tecnologia es pot implementar en una aula, una opció molt fàcil seria una espècie de tablet que només tingués accés a aquesta IA específica per educació, sense cap altre accés a cap altre programa, a internet, a res, només a aquesta aplicació específica. Per la gent que no tingui clar que és una IA, que algú pensava, bueno, això és com un Google avançat, o li preguntaran l'exercici, li respondrà i llavors, clar, no farà res. Clar, una IA no és això. És una eina totalment diferent al que hem tingut els humans a la història, no s'assembla a res. Per tant, tu una IA li pots dir, sí, respon-li tots els exercicis, però els exercicis del temari 2 no els hi responguis, perquè aquests els han de fer ells, i la IA ho farà, i no li respondrà. Per tant, partint d'aquesta base, que això, la IA, no és res que s'assembli al que hem conegut fins ara, trobo que no hi hauria d'haver-hi cap sistema educatiu al món que no estigui ja avui en els seus foros interns debatent com poden implementar aquesta tecnologia. Qui no ho estigui rumiant ja estan en tard.